Veiem imatges d'aquest ambient molt tranquil que tenim avui encara cap al ponent de Mallorca, amb alguns nígols baixos que s'anaven desfent d'aquestes boires també que han tingut a bandes d'interior a primeres hores. Molta humitat encara persisteix aquesta situació. I esperam canvis, canvis significatius, principalment a partir de divendres, a partir de Nadal, amb una davallada molt clara de les temperatures i la mar ja no estarà tan tranquil·la com aquests darrers dies. Molt al vespre, un canvi de temps que arribarà de la mà d'aquest vent de component nord, d'aquest vent de tramuntana, que s'ha de reforçar, bufarà intens i conduirà un passadís d'aire marcadament fred, que acabarà amb aquesta tendència d'aquests darrers dies temperatures tan suaus. I de retruc també tindrem alguns nígols més i probablement algunes precipitacions, tot i que ja avançam que les plogudes no serà allò que destacarà d'aquest canvi de temps, sinó que allò que notarem més serà el vent i també la davallada de les temperatures. De moment repassam les imatges destacades del dia d'avui, perquè la sortida del sol ha estat especialment vistosa avui cap al sector del nord de Mallorca, precisament cap a aquest sector hem tornat a arribar a superar els 20 graus de temperatura màxima amb aquests nígols decoratius. La mà que presentava un aspecte també molt agradable a moltes bandes de les illes, alguns nígols baixos cap al sector de l'O i, en definitiva, ambient molt plàcid cap a la Serra de Tramuntana. Veiem també aquestes imatges de cel totalment destapat que teníem en alguns moments de la jornada cap a Escoll de l'Ofre. També ho podíem veure molt bé, això que vos explico. L'embassament de Cuba també, que presentava aquest aspecte. I darreres imatges del capvespre, ja sol post cap a la colònia Sant Pere. I repassàvem en aquest punt les imatges dels satèl·lits Meteosat per comprovar com evolucionava aquesta situació. I avui ens tornem a trobar amb aquestes dues masses d'aire clarament diferenciades. La que tenim encara a les nostres illes, càlida, amb aquest color verdós. I aquesta altra massa de color més rogenc, més fred, que ja és a les portes de Galícia i que té tendència clarament a anar davallant de latitud, a aproximar-se a les nostres illes i, per tant, has d'esperar que en aquestes properes jornades tinguem aquesta davallada de temperatures. En el mapa isobàric veurem com ha d'evolucionar tot plegat i, sobretot, veurem aquest passadís de vent de nord que ja s'apropa amb aquest front en vista de mà, ja serà a les portes de les illes. I seria divendres, quan ho notaríem de manera molt més contundent en tot aquest aire fred que anirà arribant a les nostres illes, impulsat, fixeu-vos, per aquest passadís molt marcat de vent de nord, afavorit també per la posició d'aquesta baixa pressió que canalitza el vent i que pensam serà especialment intens al nord de les illes, la banda allà on també podríem esperar algunes precipitacions, però ja vos dic que no serien gaire intenses en principi. Allò que començarem a notar també demà serà precisament aquest increment del vent de nord, que començarà a bufar principalment a partir del capvespre, començarà a bufar moderat i que especialment a partir del vespre ja serà més important, preludi del vent més intens que tindríem durant la jornada de divendres. Per tant, la previsió que esperam per demà ve marcada per aquest increment progressiu dels nígols durant el dia. De fet, en alguns moments pensam que fins i tot poden arribar a tapar el cel i a darreres hores deixar quatre gotetes. Temperatures ja començaran a davallar, demà en el cas de Menorca, màximes contingudes entre els 16 i els 17, i aquest vent, que com vos comentava, també ha d'anar guanyant intensitat a mesura que avanci la jornada. En el cas de Mallorca, encara a primeres hores, com que encara no tindrem gaire vent, podem tornar a repetir algunes boires, seran les darreres, i després durant el dia notarem com aquests nígols van guanyant protagonisme, també ho farà el vent, principalment al nord d'aquesta illa, mentre que les temperatures també poden davallar qualque grau respecte a les d'avui. Encara no notarem gaire, però segurament ja costarà més arribar en aquests de 9-20 graus. I a Eivissa i a Formentera, demà per aventura serà la banda allà on podem veure qualque clariana més. De fet, podem tenir el cel una miqueta més destapat en aquest sector, però també amb més nígols que avui, a la resta, igual que a la resta de les illes. Temperatures sense variacions i aquí també notarem aquest increment del vent de tramuntana que bufaria moderat, principalment, com us comentava, durant la segona meitat de la jornada. També començarem a notar aquests canvis pel que fa a la mar. A primera hora del matí no esperam gaires complicacions, però a mesura que avancin les hores, les àrees de maror aniran guanyant protagonisme i a les últimes hores de la jornada ja tindríem aquesta complicació cap al nord de les illes. Un canvi més destacable que arribaria en vista a dia 25, el dia de Nadal. El cel estarà bastant més ennigulat. Tindrem algunes precipitacions febles, però que coincidiran amb aquest aire fred. Per tant, anunciem una miqueta de neu a la Serra de Tramuntana.
Flòvies, poqueta cosa, però per damunt de 700-800 metres. Per tant, la cota no seria gaire alta. Temperatures clarament més baixes i tensió en aquest vent que bufarà en cops forts a bandes principalment del nord de Mallorca i també de Menorca. Complicació marítima amb aquest temporal de tramuntana. De fet, ja està en avís taronja en aquest sentit, tant a Menorca com també al nord de Mallorca. Continuaríem amb un ambient molt fred, la segona festa, amb temperatures màximes realment baixes, però amb bastantes més estones de sol. De fet, pensam que dissabte ja seria bastant complicat veure ploure, però això, l'ambient seria de rigorós hivern, encara amb aquest vent que voldria ser clarament protagonista a bandes de Menorca principalment. Després, diumenge, atenció perquè no acaba aquí la cosa. Entram dins una situació prefrontal, per tant, increment de núvols novament i vent del sud-oest intens. Diumenge, tot i així, faria pujar una miqueta les temperatures. I si no canvien els models, dilluns podríem veure arribar un altre front amb un vent que continuaria bufant intens. Per tant, ja ho veus, s'acaba la tranquil·litat i allò que tindrem a curt termini és una davallada contundent de les temperatures. De moment ho deixem aquí. Molt bona nit.